mi aquests últims dies, aquestes últimes setmanes, hi ha una cosa que fa una mica de ràbia. I és veure que l'alcalde ara convoca els veïns per escoltar-los. I a mi em sorprèn, però després penses i dius, clar, si tu resulta que t'has passat anys governant des de regidoria i des de l'alcaldia, sense mirar la cara a la ciutadania, fent oïdes sordes al que t'està demanant, sense trepitjar el carrer, és normal que necessitis ara reunir-te amb la ciutadania quan estàs veient que el primer partit de l'oposició t'està retallant la distància i està fent el que tu no fas, que és escoltar la ciutadania. I això, jo avui em comprometo a fer-ho. L'únic objectiu, l'únic compromís, l'única feina que té una alcaldessa és trepitjar el carrer de manera constant i permanent, escoltar a tota la ciutadania, escoltar quines són les seves necessitats. A un alcalde o una alcaldessa no ha de necessitar reunir-se amb els ciutadans perquè li expliquin quines necessitats té aquell barri, perquè ja ho ha de saber, perquè el temps l'ha de dedicar a això. I nosaltres ens comprometem, em comprometo a canviar això.